Cerquen el piròman que hauria provocat fins a 8 incendis a Palma en els darrers dies. Dissabte es va calar foc als exteriors d'un bar al passatge dels Geranis i la matinada de diumenge s'incendià un cotxe al carrer d'Aníbal. És el darrer cotxe que ha cremat la matinada de diumenge a Palma. Bombers, policia local i la policia nacional han acudit a les 5 del dematí al carrer Aníbal a la barriada de Santa Catalina després de rebre l'avís que un vehicle estava envoltat de flames. Només uns minuts més tard es declarava un altre incendi de manera sobtada en el mateix carrer. Just 24 hores abans, la matinada de dissabte, un dels locals del centre comercial Los Geranios, al centre de Palma, quedava totalment calcinat. Aquest matí, la imatge era aquesta. La façana del bar està carbonitzada i els danys materials són importants. Veïns i comerciants es mostren preocupats i demanen que s'actuï prest per retornar a la normalitat el més aviat possible. Nosaltres el que voldríem és que, per bé de tots els veïnats, això se netegés i s'arreglés tant per part del propietari del local com per part de l'inquilino, per no perjudicar més un centre que ja està prou... Hi ha molt poca policia, aquí passen coses, pinten les barreres, fan el que volen i la gent està assustada. Ara la Policia Nacional investiga si la persona que estaria darrere d'aquest incendi seria també el responsable dels altres 7 focs provocats just aquesta setmana al centre de Palma. Es tracta dels cotxes que cremaren la setmana passada als voltants del carrer Arxiduc Lluís Salvador. La Policia Nacional ha intensificat la vigilància i demana la col·laboració ciutadana per detenir el més aviat possible el piròman.